Ara em toca a mi. Espero que això ha sigut el tram més difícil, que ja no quedi. I que ja t'ho oxit la cervesa. Bueno, ens hem guanyat. Ara, company, saluda que ens anem, Aquí dalt tenim una vista.
Ai, ai, ai. Aquí ja, mira, aquí ja. Des de la